improvisant sobre una roda d'acords que dura 2 compassos, 1 i 2. I aquesta roda d'acords la fem 4 vegades. Per tant, quants compassos tenim en total? 8. Molt bé, Álvaro. Sí, senyor. Esa Tenim es 1, matemàtica. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I el que estem practicant fins ara és silenci, toquem el primer compàs i aquí fem un silenci a la segona. Repetim la mateixa idea en el tercer compàs, la idea A, la tornem a repetir tal qual al tercer compàs i deixem un quart compàs de pausa. En el cinquè compàs repetim la idea A amb una petita variació, per això en diem A', oi que sí? I tornem a deixar un compàs de pausa. I finalment, en els 2 últims, us deixo fer el que us doni la gana, la idea B. D'acord? Començo jo. Anna, tenim clares les notes? A veure, repassa-les. O Álvaro, ensenya-li l'Anna quines notes eren. Mira, el re, el fa, el sol substitut i el... A veure, Anna, ara tu. Bravo. Preparats? Ho tenim? Doncs vinga, som-hi. Començo jo, després l'Álvaro, després l'Anna i després el Víctor.